Jaume segon el Just, que ja el van traure en el plenari passat i vaig a tornar-li a repetir el mateix. Perquè és que, senyor Bogonat, ja sé que vostè no dirà que ho repetisca perquè com és una persona intel·ligent, ja ho ha sentit i a la primera m'ha entès, però clar, hi haurà que anar repetint-ho. Primera, vostès en el tema del Jaume haurien d'estar amagaets perquè tants anys a la conselleria i no han fet res. I en el tema del Jaume, com demanen una línia nominativa si ni tan sols tenen projecte? Ha sigut aquesta conselleria el que dona les primeres passes, ha sigut la conselleria la que ha fet l'informe de necessitats, ha sigut la conselleria la que ara ha posat 700 milions d'euros en el pla edificant. Va dir el conseller que aquest ajuntament i aquesta alcaldia van ser els primers en interessar-se en aquest pla. Però vostè què es pensa? Que en aquest pla anem a dir posa 10 milions pel Jaume o posa 1? No, en aquest pla el que ens subvencionaran serà la contractació de la redacció del projecte. I quan ja tinguem el projecte, quan ja estiga supervisat per la conselleria i estiga tot clar, si nosaltres votem en contra d'una esmena en les Corts, faig tota la crítica política que vulgui, que la tindrà. Faig-la, però mentre no hi ha projecte, s'està treballant, la conselleria està traient línies per a centres públics, anem a adherir-nos. No sabem què va costar la reforma del Jaume, què va vostè demanant una línia nominativa? I a més ho presenta per urgència, així d'amagaet. No hauria sigut millor? Mira, em preocupen molt aquests temes, senyor alcalde. Soc la portaveu del partit de l'oposició amb més representació. Què podem fer? Com està la situació? Parlem. Per què venen en mocions que no tenen cap ni peus? Per què? Ja el dic, inclús s'haver pogut parlar d'aquests temes l'Ajuntament dirigint-se a les Corts. I jo li diré dir el mateix. És que el poder legislatiu, que és qui aprova la llei de pressupostos generals de la Generalitat, no està en disposició de posar una línia nominativa. Però s'haver pogut plantejar d'altra manera i vostè fa en realitat un error de bulto. Ja dic, primer, des d'un plenari intentar fiscalitzar a un diputat que després jo ja li he dit alguna cosa, vostès ja han dit si n'hi ha que canviar no sé què, però és que a més no puc presentar esmenes. I insistisc, el procediment administratiu està per a complir-se. I mire, acabaré parlant del Rubaca. En el Rubaca tenim projecte. Es va licitar l'obra. N'hi havia proposta d'adjudicació. Quan va arribar el govern de Rajoy la va paralitzar. Ara que es va portar en el Senat, en tots els elements damunt la taula, què va votar el Partit Popular? En contra. I això sí que és censurable, perquè ahir sí que estan tots els elements damunt la taula per a poder fer aquestes execucions. Però ja m'agradaria a mi, en la depuradora, tindre el pla especial, tindre els terrenys expropiats i tindre tots els projectes acabats de supervisar. De la mateixa manera que ja m'agradaria que farà molts anys que la conselleria s'haver interessat pel Jaume i tindre damunt la taula un projecte de rehabilitació integral que avui en dia ja no tenim. Però la realitat és la que és. Jo no sé si és perquè sou professor, però a mi m'agrada explicar les coses. Si vostès, els arguments que tenen, vostès després volen treure una nota de premsa, és que han votat en contra, què tal? Si és la seva manera de fer política, si creuen que això és treballar pel bé de tavernes, jo crec que el que vostès cobren per vindre als plenaris o comissions es mereix un nivell més alt, un nivell polític més alt.